Déu vos guard. L'any 1454, un ferrer alemany, Johannes Gutenberg, va editar a la impremta de tipus mòbils que acabava d'inventar la Sagrada Bíblia. La va fer en dos toms i el tiratge va ser de 180 exemplars, dels quals se'n conserven uns 40. L'any 1468 va morir, per cert arruïnat, encara que acollit pel bisbe de Magúncia. Anteriorment, la Bíblia, com altres llibres, era reproduïda mitjançant laborioses còpies manuscrites a càrrec de monjos i frares que es dedicaven a aquesta feina amb paciència infinita. A Espanya, quart país del món on es va imprimir la Bíblia, la primera edició va ser en català, editada a València l'any 1478. Des de llavors, el llibre sagrat és el best-seller indiscutible de tota la literatura. S'ha traduït a 2.300 llengües i dialectes i cada any s'imprimeixen uns 25 milions d'exemplars. És lògic que un llibre que creiem que està inspirat per Déu sigui de capçalera per als qui ens confessem cristians. Tant l'Antic Testament, que recull la creació del món i la història del poble escollit, com el Nou, que relata la vida de Crist i els seus ensenyaments, formen part de la vida espiritual de cadascun de nosaltres, de la vida cultural dels països que, com el nostre, tenen una arrel de civilització judeo-cristiana. Aquestes consideracions són per a donar compte de la darrera edició de la Bíblia presentada a Catalunya. És una edició popular, a un preu econòmic, fruit de la col·laboració de 6 entitats especialitzades en textos bíblics, amb un format modern i amb il·lustracions de Perico Pastor. Conté 10 mapes històrics sobre el Pròxim Orient, Palestina i l'expansió del cristianisme. En l'acte de presentació celebrat a Barcelona van intervenir 12 personalitats que van ressaltar la importància del coneixement de la Bíblia, tant des del punt de vista cultural, per exemple, per entendre el significat d'innombrables obres d'art dels principals museus del món, però sobretot per a la pregària i la vida del cristià. En aquest sentit, el doctor Armand Puig, un dels promotors, va dir que la Bíblia no és un monòleg, ni per part de Déu ni de l'ésser humà. És un diàleg. La Bíblia és un llibre que hem de tenir a cada casa, en qualsevol format. El que importa és que sigui una edició fiable i ben feta. La presentada recentment té aquestes garanties i el fonamental és que, a part de tenir-la a casa, la llegim amb freqüència. Us proposo l'exercici de la seva lectura diària, encara que siguin 5 minuts en un espai de silenci o de lectura compartida. Si ens deixem inspirar per la paraula divina, les nostres accions milloraran per a benefici nostre i dels qui ens envolten, començant per les persones del nostre entorn. Adéu-siau.